Sabíeu que les beques Erasmus tenen mare i pare? La coneguda com a Mamà Erasmus és la pedagoga italiana Sofia Corradi, qui va concebre les beques el 1958 gràcies a l'emprenyament monumental d'un conserge d'una universitat de Roma, que li va cridar «Vostè no pot viatjar pel món i després venir aquí a robar un títol». Corradi acabava de tornar d'una universitat americana on havia fet un màster i volia convalidar les assignatures, però no ho va aconseguir i va haver d'invertir-hi un any més d'estudis. Per evitar l'ensurt a d'altres estudiants, durant mesos no va parar d'enviar cartes a rectors d'universitats, polítics i europarlamentaris. I gràcies a la seva perseverança, el 1976 va aconseguir que reconeguessin al seu país els estudis fets pels universitaris italians a França. Aquest va ser l'embrió del programa Erasmus, que va néixer oficialment el 1987 gràcies també a qui es coneix com a Papa Erasmus, Manuel Marín, que va tirar endavant el programa malgrat l'oposició del Regne Unit i de França. Marín va morir l'any passat a l'edat de 68 anys. Corradi, que ara ja és l'àvia Erasmus, continua viatjant arreu del món i rebent premis internacionals per la seva tasca. Ah, que per què li van posar Erasmus a la criatura? Doncs va ser per l'humanista Erasme de Rotterdam, qui va rebutjar plaça en diferents universitats europees per fer les maletes i ampliar horitzons.